El proveïdor de superfícies logístiques GLP ha llogat una de les noves naus que ha construït durant l'últim any al polígon de Constantí a la multinacional Nechroef. L'empresa, que es dedica a la fabricació de components per a la indústria de l'automòbil, hi preveu ubicar una planta de producció. Un lloguer del propietari de les naus cap a una empresa de Sant Joan d'Espí que es dediquen a la producció de tornilleria, bàsicament, i per tant pues, contents. No? També és una línia de producció que també necessita pues, molts operaris i això pues, també segur que repercutirà no? amb persones que tenim a l'atur a Constantí. En aquest sentit, es calcula que l'impacte de la nova inversió a les instal·lacions de G-Parc Constantí podria generar un centenar de llocs de treballs directes i indirectes. L'empresa ens comenta que ara a l'inici aproximadament entre llocs directes i indirectes unes 100 persones, 100 treballadors que ells mateixos formaran i ja informarem de la manera en què s'han de fer arribar també els currículums a la nostra oficina de treball municipal i per apuntar-se amb aquests cursos de formació que farà la mateixa empresa i per tant que tinguin l'opció de treballar. La parcel·la on s'instal·larà Nechroef té un total de gairebé 35.000 metres quadrats, dels quals 22.500 els ocupa la nau logística. Entre altres característiques, compta amb un total de 28 molls de càrrega. S'espera que la planta pugui estar operativa a l'estiu. D'altra banda, l'Ajuntament assegura que segueix fent prospeccions i treballant per seguir potenciant el polígon.